me cago, tu, que no m'aguanto un pet. Excusa'm, que em podria cardar una llufa? Està tot ple de goma gom. Clar, seu, caga-t'hi! Ja ho diuen, que cosa dolenta... Ai, fora del ventre. Un dia carden pudor perquè... Perquè has calat embotit de tuna. I mongeta, amb all i oli. Com ho saps? Que ets en Jerry Potle? Oh, sí, Brats de gitano, mel i mató, panellets, coca de llavaneres... No, gràcies, mestressa. Jalaré pa de pessic. Pagant Sant Pere canta. Per favor, posi'm una crema catalana i uns profiterols. Collons! Oh, Santa Úrsula, quina catipent! Havíeu de ser vosaltres, tros de porcs! No, què cardes? Goita, un pèl roig. Què tal, maco? Que tens la cigala com la cella, igual de vermella? Bé, tant li fot, tu t'arreglaré les ulleres. Va per tu, aflelú! Hòstia!